13 tristos tràngols, d'Albert Sánchez Pinyol. Tot el que li cal saber a una zebra per sobreviure a la sabana és que n'hi ha prou de córrer més que una altra zebra. Lletra ferit, castraforte.blogspot.com. El Cineclub Utopia ha programat pel proper divendres, dia 14, la projecció del clàssic de Billy Wilder, El Apartamento. El Apartamento és una comèdia agredolça, una de les millors obres de Billy Wilder, que explica la història d'un home gris que, amb el propòsit d'escalar llocs en la jerarquia empresarial, cedeix el seu apartament als seus caps perquè hi puguin anar amb les seves amants. Per ella va comptar amb Jack Lemmon i Shirley MacLaine. In a delightful role which gives full rein to Jack's amazing versatility. Shirley MacLaine, whose glowing warmth lights up the screen like a Christmas tree. Fred MacMurray. This is a Fred MacMurray you've never seen before. You know, you see a girl a couple of times a week just for laughs, and right away they think you're going to divorce your wife. I ask you, is that fair? No, sir, it's very unfair, especially to your wife. Yeah. Ingredient number 3, Billy Wilder. There's nothing quite like that Billy Wilder, some like it hot kind of laughter. El terrassenc Marc Andrés ens parla aquesta setmana de la tinta electrònica des del seu blog Tempesta d'Idees. Havíem vist alguna vegada algunes demostracions del que s'anomena tinta electrònica, ink, però per primera vegada a la història, una publicació ha utilitzat aquesta tecnologia en la seva portada. Es tracta d'Esquire, que aprofitant l'efemèride del seu 75è aniversari, ha tirat la casa per la finestra i s'ha marcat aquest gol. Dic que ha tirat la casa per la finestra perquè aquest nou sistema resulta encara molt car i només apareixerà en 100.000 dels més de 700.000 exemplars que habitualment publica aquesta revista. I sort n'han tingut del patrocini d'aquest número d'especial per part de Ford, que també passarà a la història com el primer anunciant en aprofitar aquesta tecnologia. Com diuen a la portada, el segle XXI comença ara. RACDOC es forma l'any 2002 quan els seus 4 components es coneixen en un institut de les afores de Vigo. Comencen tocant temes dels grups que van marcar la seva generació, Nirvana, Oasis, Pearl Jam. Aviat sorgeixen les seves primeres cançons que ja mostren el que serà el seu estil, un power pop fresc, enèrgic i emotiu. Cambié todo lo que no te gustaba, brindé por esas cosas que llegaban. En poc temps passen de tocar a bars i locals dels voltants de Vigo a gravar la seva maqueta i a aparèixer a emissores com els 40 principals. El segell Espacio Movistar decideix apostar per ells i acaben tocant el Rock in Rio i el Summer Case com a taloners dels grans grups convidats. Ara volen emprendre el vol i ser ells els que tinguin taloners. Els RACDOC actuaran aquest divendres, dia 7, a la Sala Tijuana de Cornellà de Llobregat. I sí, tindran taloners. Seran els Nido del Cuco. Els Daylight actuaran aquest dissabte dia 8 al Loop Bar de Tarragona, juntament amb Random Feelings i el DJ Mimetic.
Aquesta jove banda barcelonina, que es dedica al punk, ha estat tot l'any compartint escenari amb grups catalans com No Way Out, The Unfinished Sympathy i Jaun. Ara els ve l'oportunitat de girar sols i ho estan aprofitant. Visita'ls al seu MySpace i coneix el seu primer i nou disc, Is on MTV. Una setmana més acabem amb el que sonarà aquests dies a les comarques d'abast de la TDI, les televisions digitals independents. La setmana vinent tornem amb un especial dedicat als concerts que ja s'estan preparant. Mentrestant, estem al nostre blog, blogtdi.wordpress.com. Esperem els teus comentaris. Ens tornem a veure d'aquí a 7 dies a les televisions de la TDI.